Entre el 25 de febrer i el 5 de març, l'estació lleidatana de Vuit a Ull va acollir els campionats del món d'esquí de muntanya. Al llarg de tota la setmana es van disputar un total de 5 proves, la d'esprint, la individual, la de relleus, la d'equips i la vertical. Hi van participar 298 atletes provenents de 27 països diferents, essent francesos, italians i suïssos els grans dominadors del medaller. La delegació espanyola es va haver de conformar amb 7 medalles, dues de les quals d'or. Van ser les que van aconseguir en la prova d'esprint Oriol Cardona en la categoria sènior masculina i la de Laia Sallés també en esprint, però en la categoria sub-18. Precisament l'esquiadora de muntanya ceretana va ser una de les sensacions del Mundial i és que va aconseguir dues medalles més, la de plata a les curses vertical i individual, demostrant que té un gran futur per endavant. L'estació de Vuit a Ull va oferir uns recorreguts molt alpins i res no va fallar en una organització que culmina amb èxit l'aventura que va començar amb els europeus de l'any passat. L'esquimó serà per primera vegada olímpic en la propera edició d'uns Jocs a Milano Cortina 2026.